I avui tenim l'honor d'estar aquí a les entranyes del Teatre Victòria amb un mestre, amb en Tito Luchetti. Bueno, la gent veu la representació però no et veuen a tu perquè ets tu qui portes quasi el timó de tot això. Bueno, més o menys, sí. Explica'ns una mica. Soc el regidor de l'espectacle i una mica em toca això, manar, conduir, regir, fer anar a tothom perquè es vagi fent la funció correctament. Doncs tots els moviments, he de donar una prevenció i el moment en què toca fer-ho, tant del barco com a vegades els actors, com el que sigui. I una mica anar controlant a tothom. La coordinació de tot, no? La coordinació de tot, de sala, de tot. Bueno, que vaja, que en aquells moments tu ets el poderós mandamàs, diguéssim. Bueno, sí, diuen que normalment el regidor un cop s'aixeca taló és la màxima autoritat del teatre. Si es tingués que evacuar perquè hi ha un incendi o qualsevol problema, tothom hauria d'estar pendent de les ordres meves de va, sí, marxem, o per bon, o com ho hem de fer, o si hi ha un problema, qualsevol problema, a vegades que un taló que s'ha enganxat, que la gent, ostres, que ho arreglem, han d'estar tothom atent, jo dono les ordres perquè tot vagi com millor pugui anar, que el públic no se n'adoni, que hi ha hagut un petit problema i que la funció segueixi endavant. I aleshores sempre hi ha d'haver una persona, millor un que no 15 que manin, llavors aquest un és el regidor. En aquest cas, el regidor d'aquest espectacle soc jo. I de Maricels n'hi ha 3 i tu n'has estat en 2. A 3. A 3, als 3, a tots. A tots. Bueno, mira, veus, aquí no he fet els deures. I suposo que moltes anècdotes, no, al viatge? Sí, algun. Hem tingut, des de barco que no ens ha funcionat o que no ens girava, algun cop el teníem que girar o que empènyer, hem arribat a empènyer, des de darrere amagats, anar empenyent el barco per fer-lo portar fins a lloc i després allà giràvem, però ens ha fet alguna mala passada, diguem. Però bueno, ara ja està superadíssim. I el Tito no només és Maricel, són moltes altres coses, és televisió, és Vent del Pla, per exemple, entre altres coses. Vaig fer les primeres temporades del Vent del Pla, em sembla que va ser la primera i la segona, una cosa així. I més teatre, també? Sí. Aquí en el Victòria he estat unes quantes vegades. Spamalot, per exemple? Spamalot, vaig estar. Em sembla que l'últim que vaig fer va ser La família irreal, amb els de Maria i de Goll, i no sé, una pila més, no me'n recordo. Bueno, he fet uns quants. Ara, per mi, és un moment emotiu, sincerament. I tocaré una mica la pibla, Tito. A veure. Avui és 3 d'abril. 3 d'abril, i vull que quan surti el vídeo sàpiguen que avui era 3 d'abril i el naixement d'una gran persona i un gran actor, Alfred Luchetti. Sí senyor, no? 3 d'abril, naixement d'Alfred Luchetti. Soc molt dolent, per les dates. Doncs sí, és el dia del naixement de ton pare. Sí? I per això avui t'he repescat per aquí per dir què millor que fer un homenatge que el dia que va néixer. Bueno, molt bé, em sembla molt bé. Bueno, molt bé, sí. De les últimes coses que vam poder veure al cinema, si ens documentem una mica, va ser el coronel Macià. Pot ser. Jo la veritat és que, a veure, de mon pare, clar, és una persona que és la família, aleshores costa molt veure'l com un actor, com un personatge, com una persona famosa, com un... El que sí que notaves, clar, com a fill, que anaves pel carrer i la gent el parava i la gent se l'estimava i deies, estima un pare, que se l'estima a tothom, perquè ell tenia un tarannà i una manera de fer que tothom en seguida es feia amb la gent, amb els tècnics, amb els músics, amb tothom que treballava amb ell. Jo a vegades em trobo amb gent que, ostres, ets el fill de l'Alfred, home, i tant, si tu un pare, i tothom eren molt amics amb el meu pare, i el meu pare realment era una persona que es feia estimar molt. I clar, jo el tinc més, això, com a pare, fantàstic, un pare collonut, perquè ens ho vam passar de conya, però esclar, a vegades això, no el veig com un senyor famós, com un gran actor, evidentment que ho era, perquè també ho penso que era gran actor, però vull dir que no me l'he mirat mai així. Jo me l'he mirat de l'altre vessant,
clar, el vessant de la pantalla, el vessant carinyós de Poblenou, per exemple, que tothom petoner i estimable i entranyable, i aquest jo crec que després se li escau molt, autènticament, i després també records com per exemple l'Escopeta Nacional i altres pel·lícules que n'ha fet, i sobretot també hi ha uns premis populars amb el qual, amb un que jo sàpiga, de tants que en té, un que jo crec que té molt mèrit, que és la Butaca. Sí, el Butaca el té. Va rebre a un dels millors repartiments. Sí, jo sé que això... D'un espectacle que es feia al Nacional. Pot ser, la veritat no sé d'on els treia, però vull dir, sé que en té, que té mags, perquè jo he vist allà a casa, encara hi ha a casa ma mare, que hi ha el mag, la Butaca, això, en té uns quants per allà posats. Però la veritat no em preguntis massa perquè jo no els hi he seguit massa. I una cosa sí que saps, que aquí es feia teatre de boll autèntic, i això ho hauries d'explicar. Aquí, en el Teatre Victòria, fent Maricel, però abans feien teatre de boll autèntic, que era de la participació del públic a través de la televisió. I ton pare hi participava. Que hi havia una trucada, hi havia una persona que hi havia un cotxe aparcat a la porta, era com un quién és quién, havia passat alguna cosa a l'escenari. Jo crec que això va ser com una mena de remix o de barreja estranya que es va portar a la tele i crec que estava molt inspirat en un Pels pèls que es va fer. La primera que es va fer Pels pèls, que es va fer aquí al Victòria, jo estava regidor i mon pare feia el comissari, el que portava tot el cotarro, que preguntaven al públic, i Pels pèls ara s'ha estat representant ara mateix aquí al Condal, i ja s'ha fet un parell de vegades o tres, però la primera vegada que es va fer, que a més era una cosa com una incògnita, perquè nosaltres dèiem, ostres, els que el públic preguntarà aquí els catalans, que són una mica de no, jo no, això que ell, saps, jo no, i ens feia una mica de cosa, però no, va funcionar molt bé i mon pare li va trobar la manera d'estirar la gent, que la gent s'expliqués i tot això. I en aquella època, que no hi havia mòbils, que no hi havia tecnologia, que no hi havia segons quines coses, recordo que fèiem una cosa que era una trucada, per exemple, que ens havien fet fer instal·lant aquí en el teatre una línia telefònica i hi havia tota una sèrie de coses perquè realment fos molt, molt, molt real el que estava passant i que la gent se'n passés que allò era una perruqueria i que allò estava passant aquí. I sí, van fer una... Jo crec, i després em sembla que d'això, si no recordo malament, es va fer com un programa de tele. Sí, que és el que jo mirava, és aquest el que jo mirava, i jo me'l creia perquè era molt menut, no sé si tenia 10 o 11 anys en aquella època, ara en tinc els que tinc, no vull tampoc dir-te, bueno, tampoc no els direm, però també ja és com tota una institució, ton pare, i a més vosaltres, hem de dir la Mònica, ton tiet, tot un... És una màfia que diuen. No, tampoc això, però tota una saga. Sí, som una colla, que ens dediquem a l'espectacle, som una bona colla, sí. Més que una màfia, saps què diria jo? Un gremi. Abans el pare era fuster, i tothom eren fusters, i llavors anaven sortint fusters i anaven aprenent la gent l'ofici. Jo vaig aprendre l'ofici del meu tiet, el Pepe, el germà de mon pare, que era regidor, i és ell qui me'l va passant a mi, qui em va ensenyant a mi, i jo vaig fent. Jo vaig donant classes por ahí. Però sí, va ser molt una cosa que ens van traspassar a la família. I mon pare actor, ma germana actriu, el meu tiet actor, guionista, tinc cosins de tècnics, de directors, tiets, tietes, hi ha molta família que està amb això, sí, molta colla. I una de les persones preuades entre tot aquest cercle, hi ha una persona molt estimada que aquest any és el seu any, segons diuen, i que no volen el pa sencer, que ja el volem tot sencer, vaja, que és l'Ovidi Montlló. I amb tu, l'Ovidi, doncs, són records, són coses, emocions i sobretot... L'Ovidi era un íntim amic amb mon pare, eren molt, molt amics, vam fer molt amics, no sé de quan ni de com, però jo els recordo sempre a casa. L'Ovidi era com un tiet més,
que estava tot el dia a casa meva, que dinava, que sopava, que es quedava a dormir molts cops i que vivia molt a casa meva. I jo era molt nano quan ja ell ja corria per allà. El recordo de tota la vida, de sempre a casa. Després ja quan vaig ser més gran, ja quan vaig entrar en el món de l'espectacle i tot això, doncs recordo que una vegada vam fer companyia amb mon pare, vam fer un parell o tres d'obres que van tenir molt èxit, que feien així com de parella una mica còmica, perquè el meu pare feia el típic, una mica com el Potentado, i l'Ovidi era el pobret allà que rebia tots els cops, i sempre feien això, feien la fleca a rigol, o feien, jo què sé, van fer diversos espectacles, i això, mon pare sempre era com el que manava, i l'altre era una mica el que sortia com més estomacat. I amb l'Ovidi això, jo el recordo de molt petit. Jo recordo que el primer disc, o sigui, el primer LP que va fer l'Ovidi, o sigui, el primer disc gran, a dintre, s'obrien així, a dintre hi havia unes fotos i ell va voler que hi sortíssim ma germana i jo, sortia també la Marta Molins, a part dels músics que estaven allà, me recordo que ens van convidar a anar a la gravació, i sortia jo allà amb uns cascos, allà escoltant la gravació i amb ma germana allà jugant amb la bateria i estem allò, com una cosa com molt familiar, però amb un estudi professional, que clar, jo una mica ja la va, igual tindria, jo què sé, 10 anys, i estava allà mirant allò, molt bocabadat. I sí, clar, ja tota la vida l'Ovidi, sí, és un tiet. A mi em tallava els cabells a l'Ovidi. Ah, sí? Sí. Carai, tenia feina o no? L'Ovidi havia sigut... Perquè els sols portava llarg. Els portava molt llargs i no m'agradava gens que em tallessin els cabells. Però l'Ovidi havia tingut molts oficis. L'Ovidi havia sigut una persona que havia fet una vintena d'oficis. Havia sigut, jo què sé, cambrer en els Ritz, havia sigut pastor d'ovelles, havia sigut pastor d'ovelles, i entre els oficis havia sigut perruquer de senyores. I aleshores ma mare deia, ja que ets perruquer, talla els cabells al nano. Llavors jo anava amb uns cabells llargs així, i aleshores cada vegada que venia l'Ovidi a casa... Però te'ls agaves al zero? No, que fotia un tall així una mica allò tipus casco, una mica horrendo, però bueno, és igual, a mi no m'agradava gens que em tallessin els cabells, i em tenia que perseguir per tota la casa, que jo m'amagava sota el llit, i el tio darrere amb les tisores, mira, s'ha intentat tallar-me els cabells. Sí, és d'aquelles coses que recordo de petit. Sí. Bueno, era un tiet més, era un de la família més, era realment, era molt entranyable estar amb ell, costava molt fer-lo cantar, que sempre deies allò, que tothom a casa, tots ens agrada molt fer el pallasso i tot, no sé què. I ell no? Va, Ovidi, canta, i tu, no, sempre li costava molt, alguna vegada ho havíem aconseguit, però realment era una de les coses que li costava. Sí. Bueno, tot un plaer, hem estat familiarment aquí, a les entranyes del vaixell del Teatre Victòria del Mar i Cel. Molt bé. De la trilogia que no sabia que tu em portaves tres. Tots. No fem ni comparacions ni aquestes coses ni res de tot això. Tots els he fet. Dins ara és 1.111 funcions. Sí. 1.111 funcions que es diuen aviat. Sí. Felicitats per la part que et toca. Bueno, sí. 1.111. 1.111. I allò que deia l'Ovidi, no ens morim mai, però sí que farem vacances. Farem vacances, i amb aquestes vacances aprofitem i us diem adeu. Molt bé. Val? Adéu-siau. Ja aixecarem el taló, no? Vinga, Tito, gràcies. Adéu. Adéu.